Hola, què tal? Estem en Andorra, territori ciclista. Avui anem a acabar els 21 ports que té Andorra. Mos en falten 4. Per tant, avui toca la Gallina des d'Aixovall, el port de Certers, la Comella per la cara d'Engolasters i, finalment, la pujada al llac d'Engolasters. Un dia dur, però amb aquests 4 ports ja haurem completat, com ja us he dit, els 21 ports que té Andorra, sumant bona cosa de desnivell. Anem a per ells i anem a disfrutar-ho. Anem allà! Bueno, doncs comencem així la Gallina per Aixovall. Bueno, estem ja al vole de Canòlits i ara sí ens anem a desviar per esta carretera que ja arriba al santuari de Canòlits i després al cim de la Gallina. 3 quilòmetres i mig al santuari i portem 4 quilòmetres de port. La veritat és que es fa dur, I ara comença lo millor. Bueno, ja estem en el santuari de Canòlits, així és on acaba la Volta a Espanya. La Gallina completada! Doncs ja tenim la Gallina. La veritat és que és un port espectacular, prou dur per la cara d'Aixovall, amb rampes de més del 12, del 13, del 14%, sobretot en la zona de curves, però té un avantatge i és que hi ha zones de descans. I això fa que pugui recuperar una miqueta i que els quasi 12 quilòmetres que té doncs, siguin més suaus, entre cometes. I ara hem de tornar a baixar per la mateixa part, perquè per la cara de Fontaneda no es pot baixar, està prohibit. Però ja podeu veure les vistes que hi ha des d'ací dalt, que són espectaculars. I a més és un racó molt tranquil en Andorra, perquè es veu que la gent no el coneix massa i per a pujar en cotxe és més complicat, i la veritat és que està superbé i molt tranquil. Baixem i anem a pel segon port, anem a per Certers. Doncs ja hem baixat la Gallina, estem en Sant Julià i ja hem agafat la carretera que va cap a Certers i ja estem pujant el segon port. Doncs ja estem així en el port de Certers, 5 quilòmetres, una miqueta més, 5-200,
La veritat és que prou dura al principi, però al final ja suavitza. I bueno, ja mos en queden dos, només la Comella i en Golasters, que anem ràpidament a per ells. De moment molt bé tot. Tercer pot del dia, la Comella per la cara d'en Golasters, i la veritat és que este és el més fàcil de tots, però així i tot ja portem 65 quilòmetres i 1.800 metres de desnivell. Ens queden Golasters. La Comella per esta banda i en Golasters tenen el mateix inici, aproximadament 1,5 quilòmetres, que és el mateix. Aleshores ara anirem fins a l'encreuament i ja ens desviarem cap a en Golasters. Seguim! Així tenim l'encreuament a la dreta cap a en Golasters. Doncs ja ho tenim, els 21 posts d'Andorra fets, l'últim en Golasters. La veritat és que portem ja 73 quilòmetres i 2.170 metres de desnivell positiu. Anem a fer la zona d'Esterrato i anem cap en camp. Bonus track, Cortals d'en Camp. Com m'he vist bé de forces, doncs he decidit fer els últims 6 quilòmetres des de l'eixida de l'Esterrato en Golasters. Però la veritat és que ara ja les cames piquen. Bueno, i fins ací els 21 posts d'Andorra complets. Un repte bonic que hem aconseguit completar en diversos anys. I ara doncs a buscar nous reptes. I no res, si us agrada el vídeo, ja sabeu, doneu-hi el like i si us agrada el canal, subscriviu-vos. Fins al pròxim vídeo!